Ara el tema del pacte de Pavadur, des del bloc Coalició Compromís ja fa un mes i pico que demanarem un poc la valoració dels punts que s'han pactat i la veritat és que encara no he obtingut resposta perquè volem fer una valoració de tot el que ens va costar al municipi de Puçol eixe pacte. D'entrar ja ens ha costat disgusts perquè és veritat, mentre no me rebatisquen el contrari i tinc les fonts de la policia local, després tenim les fonts del que és el diari d'allí del FINAC també, i vaig estar parlant amb la Guàrdia Civil i la Guàrdia Civil no dona cap data, però la realitat és que en 3 setmanes van haver 11 robatoris en el poble. El número ja ha pujat, és a dir, perquè jo ho sé, és dir, persones majors que passen, hi ha una quadrilleta de joves que passen la bicicleta, ara està de moda el tiró. L'altre dia en el col·legi Viceverbàs, que està clar que en els col·legis i llocs públics pareix que és quasi un costum i un clàssic ja el que entren i per no endur-se res fan molta malesa, que no estaria de més que se ficaren càmeres i tal per a millorar el sistema de seguretat, que m'imagina que ja estareu en el tema perquè quan comentem, me fa gràcia perquè quan comentem coses així sempre, no, això ja no ho dic per tu, sinó per altra gent del partit també, estamos en ello. Home, alguna cosa us olvida. Segur que sí. Per això estem nosaltres per a recordar-ho, no? I jo porto la meva filla tots els dies al Viceverbàs, tots els dies del món, i he notat, bueno, què voleu que vos diga? És dir, d'estar a lo millor 4 de 5 dies que va a l'escola a la Lligueta, la policia a les 9 del matí allí, ara puc dir que està al revés, 1 de cada 5 dies, la policia. I també tinc fonts extraoficials que, evidentment, sempre està el que recorden els policies que vagin cap amunt. I aleshores jo penso que 2.000 i pico ciutadans que n'hi ha a les urbanitzacions tenen que tindre els mateixos drets i les mateixes obligacions, però no se tenen que deixar les obligacions, de part dels 17.000 restants que estem en el nucli urbà. Simplement, gràcies.